Que tenen en comú dos il·lustradors i un professor de zoologia i de, això, els còmics. Millor dit, la seva passió pels còmics. Miquel Àngel Miranda els és fidel des de petit i per ell era una passa natural publicar-ne un. Bueno, dins el camp de la divulgació, a lo millor hi ha gent que fa vídeos, o a lo millor hi ha gent que fa llibres, i jo m'ha pegat per fer guions de còmics, sobretot amb aquesta relació magnífica que tenim entre la universitat i el clúster de còmic. La història de dues sargantanes, na Lila i na Bosca, marca la seva segona aventura on descobreixen que la vida, tal vegada, no és tan meravellosa a les illes com pensaven. Una crítica a l'explotació del territori, però també una eina de divulgació per a totes les edats. Una mostra que ciència i art sempre poden anar de la mà. El sector del còmic de divulgació científica jo lo veo que va pujant para arriba porque cada vez hay más científicos y más profesores que lo demandan para hacer divulgación y enseñar temas de científicos en clase que a veces son muy densos y a través del cómic pues a los jóvenes se les hace más fácil. Precisament l'artista Àlex Fito ha aprofitat l'encàrrec de fer el cartell del Dia del Còmic aquí per a reivindicar el paper de la dona en aquest món. És necessari, creuen, fugir de la idea que el còmic és només un registre per nins. Va molt més enllà. 30 o 40 anys era potser una cosa de nins. I ara... Però bueno, bàsicament no, perquè la majoria de còmics estaven hechos para niños. No todos, pero la mayoría. Ahora ha cambiado todo y en estas décadas se han hecho cómics y se están haciendo cómics de todo tipo de temas, para todo tipo de edades, para todo tipo de clientes y de lectores, y eso ha hecho que mucha más gente se acerque a este lenguaje, y al final el cómic no es más que un lenguaje, que cuenta cosas, como una novela, un libro, un teatro. Literatura, il·lustració, divulgació o reivindicació són alguns dels molts adjectius que podrien definir el còmic i que avui estan de celebració.